Bona tarda. Avui comencem fent referència a les morts produïdes pels bacteris resistents als antibiòtics que podrien superar les morts atribuïdes al càncer d'aquí a 30 anys, arribant a les 10 milions de defuncions anuals, segons els experts. Un problema de salut a escala mundial que des de la farmacèutica Menarini volen aturar a través del desenvolupament de nous antibiòtics. Durant anys, l'ús indiscriminat i exagerat d'antibiòtics ha provocat que alguns gèrmens generessin resistència als fàrmacs. És per això que l'any 2010 s'engegava una iniciativa per aconseguir desenvolupar 10 nous antibiòtics abans de 10 anys. El grup Menarini, amb el seu únic laboratori espanyol a Badalona, va fer una aposta clara pels nous antibiòtics, posant al mercat 3 fàrmacs. I és que aquesta resistència dels bacteris implica que aquests nous tractaments són, a vegades, l'única alternativa dels metges per tractar els pacients. Cap de nosaltres estem exempts de que puguem patir en el futur una infecció per un germen multiresistent i del qual no puguem tenir un antibiòtic adequat per ser correctament tractats, no? I la mortalitat d'aquest tipus d'infeccions és molt elevada. Estem parlant de xifres del 40 i el 60%, per no dir més. Aquests nous antibiòtics arriben als metges amb garanties d'eficàcia, seguretat i qualitat atorgades per les agències reguladores dels medicaments. La feina, però, no acaba quan el fàrmac arriba al mercat. La idea és seguir treballant amb aquest sentit, seguir explorant altres possibilitats i seguir investigant sobre els productes, perquè clar, quan un medicament es posa en el mercat no ho coneixem tot sobre ell, i així estem treballant de forma continuada amb els clínics, que ells també identifiquen les necessitats mèdiques no cobertes i es pot seguir investigant amb els medicaments que ja tenim en el mercat. Mentre les indústries farmacèutiques continuen investigant i desenvolupant nous fàrmacs, els experts assenyalen la poca conscienciació social que hi ha envers els bacteris resistents. D'aquesta forma, recorden la importància de no automedicar-se, de seguir les indicacions dels metges i de no fer servir antibiòtics sobrants. I precisament el grup Menarini ha rebut l'aprovació a Europa d'un nou tractament per a pacients amb càncer de mama metastàtic. Es tracta de l'Orserdu, que dona resposta al 70% dels nous casos de càncer. La recerca està liderada per l'equip d'investigadors del laboratori que l'empresa té a Badalona des de l'any 1972. A Europa es diagnostiquen cada any més de 550.000 nous casos de càncer de mama. D'aquests, 7 de cada 10 presenta la malaltia en receptors d'estrògens positius i una mutació que genera resistència davant determinats tractaments. Són pacients a qui la teràpia endocrina no funciona i, per tant, l'aprovació de l'Orserdu és una alternativa que obre noves vies de curació. És per a un tipus particular de càncer de mama prevalente, muy prevalente, porque puede constituir hasta el 70% de los nuevos diagnósticos de tumores y que está necesitado de alternativas terapéuticas para las pacientes que han progresado. Nuestro producto es para las pacientes que, a pesar del tratamiento inicial recomendado, pues tienen un tumor, una enfermedad diseminada, que ha progresado y que se ha extendido en el organismo. El grup Menarini va fer el 2012 una aposta clara per a la investigació del càncer amb una forta inversió de recursos humans i econòmics. Fruit d'això són les diferents línies d'investigació que té obertes per a diferents tipus de càncer. Bueno, estamos investigando diversos tipos de cáncer y de hecho tenemos tres productos comercializados, uno en cáncer de mama y dos en otro tipo de neoplasias, en una neoplasia hematológica de baja incidencia y otro producto para mieloma múltiple que tiene una incidencia y prevalencia mayor y bueno, pero igualmente está necesitado de productos eficaces. Amb l'aprovació de la Comissió Europea de l'Orserdu, ara comença el camí de l'aprovació a les diferents agències de medicaments de països on es vulgui comercialitzar, així com el seu registre, un camí que pot allargar-se mesos. I fem referència ara a la moratòria de la zona de les baixes emissions que el govern local reafirma que durà el proper ple del mes d'octubre. Així ho ha assegurat el regidor de Via Pública i Mobilitat, David Mejía, a la tertúlia del Badalona 360. Mejía ha detallat que, si no aconsegueixen reunir-se amb la ministra per la transició ecològica, Teresa Rivera Rodríguez, el govern local portarà igualment la proposta al proper ple ordinari, el de l'octubre.
Nosaltres ho portarem a octubre perquè està dins del termini, dins del pla establert, i per tant la nostra idea és portar-ho el més aviat possible. El que passa és que en aquest cas en concret, com hi ha hagut aquesta resposta de la ministra, nosaltres el que volem és donar-li aquesta possibilitat, i que nosaltres també volem i ens posem a disposar de la ministra per tal de poder parlar aquesta qüestió. I si la ministra no fa cas, ho portareu a octubre a aprovació? Sí, perquè nosaltres el que no volem, insisteixo, és perjudicar els veïns i veïnes de Badalona. Pel president del grup municipal del PSC, Fernando Carrera, l'anunci de la moratòria és un bon exemple del tarannà polític de l'alcalde Xavier García Albiol. Segons ha declarat Carrera, també al Badalona 360, el PP va anunciar titulars cridaners sense haver treballat la mesura de forma seriosa. Jo he arribat a la conclusió de que el PP el que segueix fent són anuncis sense feina prèvia, no? Vull dir, imagino que ara estaran buscant les dades, les xifres, tot allò que van preguntar i no van ser capaços de respondre, no? Quan li preguntaves xifres i et deien, un et deia una cosa, un altre et deia la contrària, parlaves amb algú a la tertúlia i et deia una cosa, veies unes declaracions a Twitter i eren unes altres, no? O sigui que imagino que estaran posant-se d'acord amb quina és la versió i a partir d'aquí tractaran de plantejar alguna cosa seriosa més enllà d'un titular, no? És el que vull creure, ja ho veurem. Recordem que l'anunci del Biol consisteix en aplicar una moratòria de 3 anys que permeti no sancionar aquells vehicles que incompleixin la normativa de la zona de baixes emissions a partir de l'1 de gener de 2024. I avui també els expliquem que el jutge de Gà de Badalona, Josep Maria Noales, celebra que s'hagin acabat les obres als jutjats de la ciutat, però continua reclamant dues millores. Per una banda, unificar les 3 seus de la ciutat en una, i per l'altra, la creació d'un 6è jutjat d'instrucció. Des del 2018 i amb més d'un any d'obres aturades, els jutjats de Badalona del carrer Prim han estat en remodelació fins aquest setembre. Entre les millores, l'edifici ara compta amb una sala de víctimes pel jutjat de violència sobre la dona, un espai reservat i insonoritzat, que garanteix una major seguretat a les víctimes. Pel jutge de Gà de Badalona, Josep Maria Noales, les obres suposen una clara millora, però no són suficients per arreglar els problemes del sector judicial a Badalona. Per Noales és prioritari augmentar el nombre de jutjats d'instrucció de 5 a 6, així com unificar en una de sola les 3 seus que actualment estan separades. En aquí estem a una ràtio de 10 jutges per cada 100.000 habitants, quan a Europa la mitjana està sobre 20, el doble. I una ciutat com Badalona, amb la dificultat o la problemàtica delinqüencial que té, ja no només Badalona, sinó també Sant Adrià, doncs era de totes que s'escaia aquest jutjat número 6. S'ha denegat i bueno, no hi podem fer res, però seguirem insistint amb la seva petició. Preguntat al Badalona 360 sobre temes d'actualitat com l'amnistia, Noales ha afirmat que és un tema més polític que no pas judicial, però que, en tot cas, sí que està recollit a la Constitució. I més qüestions. El Departament d'Educació implementarà una nova figura per tal de lluitar contra l'assetjament escolar. Aquesta forma part del conjunt de mesures destinades a garantir el benestar de l'alumnat i abordar les violències a les escoles durant aquest curs. La iniciativa s'ha presentat aquest dimarts al Teatre Zorrilla de Badalona. Es tracta del COCOBE, o Coordinador de Coeducació, Convivència i Benestar. L'objectiu d'aquesta figura és que serveixi com a pont entre l'institut i educació i poder prevenir i abordar la violència domèstica als centres de primària i secundària de manera més àgil. La directora general d'Alumnat de la Generalitat, Anna Chillida, ha dit que el coordinador rebrà 30 hores de formació en el primer trimestre a base de recursos pràctics. També ha assegurat que la dedicació al servei serà d'una hora setmanal i que cada escola triarà el perfil més idoni, ja que és obligatori. Línia prioritària i una línia d'actuació que la societat en reclama que sigui prioritari dintre dels centres educatius. Per tant, amb la implementació d'aquesta figura i amb l'acompanyament, òbviament, que li hem de fer des de l'administració, perquè també en som responsables, doncs el que esperem és que realment aquests temes estiguin sobre la taula i que l'abordatge de malestar de l'alumnat i de situacions de violència es faci d'una forma clara, diligent i d'una forma respectuosa amb tot l'alumnat. A l'acte de presentació hi han assistit unes 400 persones, entre directors d'escoles públiques i concertades i docents de tot el barcelonès. I avui també els volem explicar que els possibles tripulants que vagin a Mart podrien seguir un patró de son irregular.
Aquesta és una de les conclusions a les quals ha arribat la Unitat Multidisciplinar del Trastorn de la Son de l'Hospital Germans Trias i Pujol sobre la simulació de la missió Hipàtia. Es tracta d'un projecte on durant 15 dies un grup d'investigadores han viscut el desert d'Uta en unes condicions similars a les del planeta vermell. La recerca ha determinat que el descans de les participants en aquest context ha disminuït. Els resultats els han presentat aquest dilluns a Can Ruti. Entre els aprenentatges, els quals han arribat per futures tripulacions, destaca la implementació de rutines d'higiene del son abans d'iniciar la missió, incrementar la durada d'aquest viatge i, fins i tot, el nombre de subjectes per tenir més dades per a aquest experiment. Han comprovat que existeix una gran heterogeneïtat de la son en totes les participants i això vol dir que els patrons de son són irregulars. Serviria per planificar què podria passar en una missió d'aquestes característiques. Bueno, ens permet assentar bases i fer prediccions de cara a futures missions i poder planificar segurament, en el cas de que plantegem un nou estudi, potser seria interessant estudiar els patrons de son dels participants previs a aquesta missió i poder fer estratègies personalitzades per poder reduir aquesta heterogeneïtat. Estem una mica en el procés de veure per què es dorm, o sigui, per què es té tanta intensitat i com es pot preveure, no, aquestes rutines que podrien arribar-nos a portar al desgast, no, si això durés més de 15 dies. No? Llavors, trobar aquestes solucions per a futures missions que durin molt més temps, perquè al final un viatge a mar duraria només d'anada entre uns 6 i 9 mesos, allà suposo que ens hi estaríem un temps fent recerca i després hauríem de tornar al mateix temps. No? Llavors s'hauria de pensar en totes aquestes solucions que permetin avançar-nos en aquests problemes de salut que vindrien derivats de la falta de son. La Carla Conejo va formar part d'un equip de 7 dones que aquest abril van passar 2 setmanes a l'estació d'investigació del desert de Mart, a Utah, Estats Units. Durant 15 dies van viure de forma autosuficient, en condicions d'aïllament, menjant productes deshidratats i fent tasques de recerca i divulgació. Tot i que van viatjar 7 tripulants, aquest projecte està integrat per 9 científiques catalanes que provenen de diferents disciplines com l'astrofísica, el periodisme o les matemàtiques. Les preveu que aquest 2025 es faci una nova missió que portarà el nom d'Hipàtia 2. I ara els volem fer referència al llibre Només tinc ulls per tu, on s'hi explica una història que barreja l'amor i el crim. L'autora és la badalonina d'adopció Laia Vidal i aquest dimarts s'ha presentat la seva nova obra a la llibreria Saltamartí d'aquí de Badalona. Part del final d'aquesta història queda obert i l'autora ens ha confessat que ja està treballant en la segona part. La Carlota és la protagonista d'aquest relat, que està ambientat entre Badalona i Barcelona. El marit de la Carlota fa molt temps que va marxar de casa i des d'aleshores la seva vida es va estroncar. Durant un any no ha parat de buscar-lo sense èxit, a banda de la investigació que han anat fent els Mossos. Però una troballa al barri de Sants capgira la història i fa que el que sembla una fuga voluntària acabi sent un cas imprevisible. Laia Vidal, l'autora, explica que la barreja d'amor i crim converteix la història en un relat emocionant i espera que els lectors el gaudeixin tant llegint-lo com ella ho ha fet escrivint-lo. Que jo escric, ja us ho he dit, perquè m'ho passo molt bé, m'ho he passat molt bé i llavors vaig enviar-lo a Llibres del Delicte, que la veritat és que és una editorial que m'agrada molt, que a més cuida molt tots els seus llibres, cuida molt els seus autors, o sigui que no podia anar a un lloc millor i ara ja doncs, només que la gent el llegeixi i el gaudeixi i ja està. No tinc més expectatives que aquestes. A la presentació hi ha assistit en Roc, el primer fill de l'autora, i és que la Laia explica que va canalitzar les pors i l'angoixa de l'embaràs escrivint aquest segon llibre. Tot i no ser escriptora de professió, la Laia també és autora d'una altra novel·la negra, La dona tatuada, amb una altra dona com a protagonista. Ja està bé que les dones siguin les protagonistes perquè ens passen moltes coses a les dones també, no? Tenim molts conflictes, tenim vida i molt plena i crec que això doncs, ha de sortir. Després a mi m'és més fàcil escriure com una dona, que és el que sóc jo, encara que ni la primera novel·la ni la segona tenen res a veure amb mi i amb la meva vida. L'escriptora admet que, de tant en tant, entre la feina, els fills i les responsabilitats, troba un forat per omplir el seu desig de continuar escrivint la segona part d'aquesta història.
I Badalona celebrarà avui i demà dues jornades culturals en homenatge a l'escriptora Carme Guaix amb motiu del 25è aniversari de la seva mort. Avui a les 7 de la tarda es farà la conferència La Carme Pedagoga, la Guaix Escriptora. Serà a la seu d'Òmnium Cultural al carrer de la Mercè i comptarà amb la participació d'Anna Maria Vives, Esther Franquesa, Vinyet Panyella i l'escriptora Sílvia Soler, filla de Carme Guaix. Demà dijous a les 6 de la tarda, el Badiu de l'Associació Veïnal del Centre acollirà un recital musical i literari amb la participació del fill de Carme Guaix, el periodista i historiador Toni Soler. I ella, tot i que era nascuda a Figueres i presumia de ser figuerenca, doncs també presumia molt de la seva vinculació amb Badalona, dels seus nets badalonins, i per tant doncs estem molt contents de que es refermi la vinculació entre la vida i l'obra de la meva mare i la ciutat de Badalona. Durant aquest estiu, el jugador de la penya Andrés Feliz va fer que l'afició sentís neguit perquè va fer un molt bon mundial i va fer patir a l'afició per la seva continuïtat. El base del Joventut ha deixat clar, però, que el seu lloc està a Badalona. Andrés Feliz s'ha convertit en només 3 anys en una de les estrelles de la penya. En el debut al Palau Blaugrana se li va encomanar l'ansietat dels seus companys per intentar fer-ho bé i no van estar al nivell que volien. Feliz considera que han de controlar les emocions para demostrar la cualidad que hay al equipo. A veces también un poco la ansiedad, ¿no? Un equipo prácticamente con la mitad de jugadores nuevos, podemos ir creando la química poco a poco, pero yo, como yo digo, el enfoque debe ser mejorar la cosa que no hicimos también en el primer partido. Si alguna cosa te feliz es que no se amaga y reconeix que le agrada el papel de líder. Con el mismo grupo que venimos haciendo el buen trabajo los últimos 2 años, yo creo que para mí sería más un poco más de responsabilidad también de ser un líder del equipo, dentro de los 2 lados de la pista y también fuera. Y bueno, sentirme enfocado y preparado para ayudar al equipo a ganar, que eso es lo importante. Andrés Feliz va ser un dels noms propis del Mundial, liderant la República Dominicana. El seu catxé va pujar de cop i això va fer que els equips d'Euroliga es fixessin en ell. El base verdinegre, però, assegura que no sap res de possibles ofertes. Es algo que lo manejan mis agentes, no sé, todavía no he hablado así de, con mi agente y en realidad no sé decirte, porque terminé el Mundial y fue llegar aquí a mi segunda casa. Finalment, Onuaku podrà jugar davant el debut contra Granada, on hi ha l'excapità de la penya, Pere Tomàs, i també l'exverdinegre, David Iriarte. I en futbol, després de la primera victòria a la Lliga, el Sigul espera agafar velocitat per mirar de situar-se a la part davantera de la classificació. El nou projecte que dirigeix Pol Fernández ja comença a rutllar. Després d'un període d'aclimatació que havia de servir per conjuntar l'equip amb diverses cares noves en relació a la temporada passada, el conjunt badaloní ja ha començat a veure la recompensa del seu joc de possessió i verticalitat per les bandes. Amb la recuperació d'algunes jugadores lesionades, les gavines tornen a aspirar a tota aquesta campanya, amb un objectiu clar, lluitar per pujar de categoria. Sí, al final el que volem és un projecte més de futur, no tant a curt termini, sinó que al final les jugadores també s'adaptin a aquesta categoria, que és molt exigent, però òbviament sabent que les jugadores joves que venen són de garanties, que al final ho són i tenen una projecció molt, molt gran. El Sigul disputarà diumenge la 4ª jornada en un camp complicat. Serà a 6:15 de la tarda contra el Fontsanta Fatjó de Sant Joan d'Espí. I fins aquí l'informatiu d'aquest dimecres. Ja saben que poden seguir informats dels butlletins horaris de Radio Ciutat, els nostres perfils a les xarxes socials i al portal web bdncom.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.